Què li dius al gatet, Pol? No li dius res al gatet? Hola! No li dius hola? Sí. Digues hola, gatet. És un gatet. Digue-li adéu. Hola, gatet. Sí, és un gatet. Sí. És un gatet. Gatet. Hola, gatet. És un gatet. Digue-li adéu, Pol. Gatet. Què fa el gatet? Mira, se'n va. Adiós, digue-li adiós, Pol, que se'n va. Digue-li adiós. Adiós, adiós. Digue-li adiós. Adiós, adiós.